Què tal estan? Molt bona vesprada, salutacions. Iniciem el grup en Ràdio Gandia, una nova etapa, un nou cicle per a que vostès puguin conèixer millor els nous representants de l'Ajuntament de Gandia. Es quedava constituït la nova corporació fa unes setmanes i avui ja iniciem esta ronda d'entrevistes amb els nous representants, que comencem amb el regidor del grup municipal socialista, Nacho Arnau. Nacho, molt bona vesprada. Bona vesprada. Serà vostè responsable de Seguretat Ciutadana. Acaba d'aterrar. Conta'm un poc quines són les sensacions que s'han portat del departament. Bones, en principi, molt bones. La veritat és que hi ha una estructura molt organitzada a nivell de Seguretat Ciutadana, la policia. Estic tenint els primers contactes amb els comandaments, els mandos, també amb els agents. Ara, per supost, és el període estival, per tant estem molt pendents de temes molt concrets, eh? I la veritat és que la rebuda ha sigut sensacional, m'ha sentit molt ben rebut, i ara estem en marxa, com tu dius, estem aterrant ara i comencem ara l'andadura. Per què entra Nacho Arnau en política? Què li ofereix esta possibilitat? Bueno, jo en política, el que és a nivell del Partit Socialista, fa molts anys que sóc afiliat, des de jovenet, i si no recorde mal ara, en aquests moments, portaré com a 7 o sí, sobre 7 anys ja en l'executiva del Partit Socialista de Gandia. Va començar tot, pues, si no recorde mal, ja en l'executiva, després de les eleccions que Orengo perd i el Partit Popular logra la majoria absoluta, i ahí comencem alguns a reavivar un poquet el foc, perquè el PSOE la veritat que queda molt tocat després d'aquelles eleccions, i es comença ahir a estar més actiu en política. Conec a una persona que avui en dia crec que la coneix tot el món, que és Diana Morant, que es fa càrrec de la Secretaria d'Organització, i a partir d'ahir, pues, un equip de gent comencem a treballar en ella i en més gent, i a partir d'ahir, pues, ve tot, saps? I ara, pues, últimament, se me crida en desembre de l'any passat per a formar part de ser assessor de govern, substituint en el puesto a Charo Costa, que tots coneixen, i a partir d'ahí, pues, m'ofereix la possibilitat d'entrar en una llista, i així estic. Per què Seguretat Ciutadana? Per a una persona que és advocada de formació. Jo crec que això no se te propon, no? Però Diana i l'equip de govern, pues, pensa en mi com una persona prou conciliadora i també que coneix un poquet el món de la policia per vindre els seus gats. Aleshores, pues, pensen en mi, jo accepte i se càrrec, sabent de les dificultats que té, perquè no és una parcel·la fàcil, hi ha moltes àrees dins de la mateixa parcel·la, i crec que és per això que connecta també un poquet el món de la policia, a nivell judicial, per supost. Nacho, quins objectius s'ha marcat en essència durant aquests 4 anys que hi ha per davant? Pues de moment entrem en com sabeu tots, s'ha convocat ara, estem en un procés selectiu, en marxa ja en un procés selectiu, que han convocat 47 places de nou policies locals, que ens obligava la llei, perquè, clar, sabeu tots que el Suprem ha dictat una sentència per la qual les policies locals ja no podran dotar-se d'interins, el qual obligava a les policies locals o als municipis a convocar aquests processos selectius. Nosaltres hem estat ràpids i àgils, jo no, en això ha tingut molt de mèrit el regidor José Manuel Prieto, i se va convocar, i això és un dels primers objectius, que aquest procés selectiu vagi avant, sigui el més àgil, ràpid i transparent possible, i que s'incorporen els nous policies quan no antes millor, no? I això seria un primer objectiu. La plantilla, clar, la plantilla, sabeu també que va ser un nou decret del govern pel qual es podien jubilar anticipadament a 59 anys els policies locals, i això, clar, ens obliga a fer noves incorporacions, donar el dret a que es vulguin jubilar, que es jubilen, i crec que anem a ser pioners en això, perquè la convocatòria, des de l'UE, és nombrosa. I això seria un primer objectiu, mantenir la plantilla, inclús millorar-la a nivell de número, dic. I després, pues, des del departament també estaré molt pendent de el que és la mobilitat. La mobilitat urbana és un tema que a mi m'apassiona. Des de luego està dependent de millorar la mobilitat urbana, de fer-la accessible a tots, millorar inclús el que és el servei o la concessió del Safor Bici, que sabem que últimament ha tingut alguna mancança, que si ens ho permetís el pla d'ajust, podríem injectar inclús diners a aquesta concessió i a unes altres,
millorar la red de lo que són els carrils bicis de Gandia, inclús modificar alguns, millorar altres, estar molt pendent també de les noves mobilitats, com són els patinets elèctrics, regular-ho. Ja tenim una ordenança, es va aprovar per Junta de Govern la nova ordenança municipal, bueno, s'ha aprovat el que és el projecte d'ordenança municipal que ja regula aquests patinets. Quan s'aprovarà definitivament? Pues està ara, jo crec que si no passa res, una vegada passa l'estiu, serà publicada, hi haurà un període per al·legacions, i una vegada aquestes al·legacions siguin estimades o no, ja veuríem, pues ja passaria a ser publicada i entrarà en vigor. Ahí ja es regula realment, per exemple, el tema dels patinets elèctrics, segons sigues persona jurídica, persona física, les obligacions que tenen uns, les obligacions que tenen altres. Des de luego és una de les prioritats, aprovar aquesta ordenança. Hi ha una ordenança que sí que està regulada, que està aprovada des de fa molts anys, com és la ordenança municipal de convivència, i n'hi ha encara moltes queixes, sobretot en una qüestió que és... jo crec que és l'estrela de molts a qui en corresponda de les nostres seccions a la ràdio, que és el tema dels excrements dels animals. Quan es solucionarà això definitivament? S'aplicaran les accions, les sancions i les multes que marquen aquesta ordenança d'una vegada per totes? Des del departament sí que jo, la meva forma de pensar, vaig aplicar totes les ordenances que n'hi hagin, i des de luego el que tindrà que fer és aplicar el règim de sancions que estableix l'ordenança. Per això probablement se puga destinar a gent específica o a gent de la policia local que estiguin damunt de tots aquests conflictes. Entonces, serem rigorosos en l'aplicació de les ordenances. Es mantindran també el servei de policia de barri? Efectivament, el servei de policia de barri. Soc un enamorat del policia de barri perquè la gent que vol el policia en el carrer. Perquè la gent és insegura, la gent pot preguntar, el policia és més proper, que estigui pel barri, i aleshores sí que es va mantindre, inclús millorar aquesta policia de barri o aquesta policia de proximitat a les persones. Imagina també que se continuarà amb aquesta estreta relació amb les forces de seguretat de l'Estat, la Policia Nacional, la Guàrdia Civil... Sí, de fet ja ha tingut reunions amb ells, ha conegut el comissari, el tinent de la Guàrdia Civil, i la veritat és que la relació de cordialitat és perfecta. Han tingut ja reunions de la Junta Local de Seguretat per a l'estiu i ha hagut un molt bon feeling, que es diu. Doncs bé, ens quedem en eixes, no vaig a dir promeses, sinó intencions que marca vostè dins del departament. Anem a veure com va la legislatura. Li agraïm que s'hagi acostat així a la ràdio, a la televisió, al grup Ràdio Gandia, i li desitgem, com no, tota la sort del món, Nacho. Moltes gràcies, moltes gràcies. Moltes gràcies per desitjar-me. Jo, des de luego, estaré sempre ahí. Soc una persona molt accessible, i crec que és un dels meus rasgos, i intentaré ser accessible a tot el món. Moltes gràcies. A vosaltres.